Quan un o una estudiant passa per un problema de salut mental, és habitual que no se senti capaç d'explicar-ho a classe per culpa de l'estigma. De fet, sabies que més de la meitat d'alumnes que passen per aquesta situació decideix ocultar-ho al professorat i als companys i companyes per por a patir discriminació? Des d'Obertament i amb la col·laboració del Departament d'Educació, hem desenvolupat el projecte WhatsApp. Com vas de salut mental? Inscrivint-s'hi, el professorat de secundària tindrà a la seva disposició un gruix de materials curriculars, competencials i avaluables que permeten treballar salut mental i estigma de forma transversal dins del propi currículum, sense perdre temps lectiu. A més, els docents compten amb eines i materials complementaris per formar-se més enllà de les aules. Amb WhatsApp es promou parlar de salut mental a l'aula de manera natural i normalitzada, creant espais de visibilitat i confiança per trencar el tabú i fomentar que el jovent demani ajuda si ho necessita. Les societats es transformen des de l'educació. Per això, l'àmbit educatiu és un dels agents clau a l'hora d'erradicar l'estigma en salut mental. Per a més informació, visita el nostre web obertament.org i segueix-nos a xarxes. Per la salut mental, dona la cara. Obertament.